Stomp. Fem swivel, punta dreta, taló dreta, punta dreta i fem un stomp amb el peu esquerre. Stomp, flip cap a l'esquerra i stomp. Aquests són els primers 8. Després farem, aquest stomp de l'esquerra és un stomp per no deixar el pes i marcarem taló esquerra a lloc. Amb la dreta, taló dret amb un quart, taló, baixem i aleshores fem de manera gairebé sincopada, punta esquerra darrere, al girar mitja volta marcarem punta dreta darrere, punta, marquem taló esquerra davant, esquerra i retornem el pes de l'esquerra aixecant la cama dreta, fent de recolzament. Amb la cama dreta fem un pas endavant en diagonal i un hook amb l'esquerra per darrere. Amb l'esquerra un altre pas i un hook per darrere amb la dreta. I farem un bind cap a l'esquerra, cap a la dreta amb un quart. Bind, dos, tres. I aquí farem un stop. Va fins aquí, aleshores faríem, després d'aquest pas, stomp, esquerra davant, i un hold, una pausa, un stomp amb la dreta, i un hold, i aleshores ara, aixecant la cama dreta, saltant, farem mitja volta com un resort, com un moller, pas, pas, baix, i picarem. Fins aquí llavors. Un cop tenim això, hem de deixar el pes sobre la cama esquerra i això és important per fer un pas com el ball Words. Punta dreta amb un vuitè, punta dreta, baixem, punta esquerra, baixem i amb la dreta rock step, creuem i girarem dos vuitens. Rock step, creuem, marcarem novament, punta esquerra, baixem, punta dreta, baixem i amb l'esquerra farem la mateixa seqüència. Rock, step, crawler. I un stomp sense deixar el pes a la cama dreta perquè sortirà amb un Monterrey mitja volta, Monterrey mitja i un Monterrey més a mitja volta modificat que acabarà amb un flip amb la cama esquerra. Monterrey, flip, stomp. I aquí deixem el pes sobre la cama esquerra. Ara amb la dreta farem en seqüència, seguida i sense parar-la, tres patades. Patada, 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 flip, stomp, stomp i un swivel amb de taló amb la cama esquerra. I aquí se m'agrada el ball, tornarem a començar, stomp, stomp. Anem a fer aquesta paret amb els caps. 7 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Això serien les dues parets. Ara hi hauria el restant. El restant són el temps que hem de dos a la paret 3, a la paret 6. I en què consisteix? Doncs farem stomp, stomp, punta, taló, punta, stomp, flip, stomp, taló, taló, punta, punta, taló, i pas, hook, pas, hook, bind, dos, un quart, escap, stomp, hold, stomp, hold, saltem, saltem, pas, piquem, i tornarem a començar, stomp, stomp. Això és una paret 3 i una paret 6.
Ara prens set i el TAC. Com farem el TAC? El TAC consistirà en afegir al final del BAT, és a dir, els últims passos, fins al 64, els últims 8, que aconsegueixin stop, stop, punta, taló, punta, stop, flip, taló, taló, punta, punta, taló, aconsegueixin, pas, cu, pas, cu, final, quan, escap, stop, stop, saltem, saltem, pas, stop, punta, punta, rock i creuem, punta, punta, rock i creuem, Monterrey, Montefilic, patada, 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 stop, flip, stop, stop, swimmer, i afegim el mateix, patada, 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 flip, stop, stop, swimmer, i stop. I aleshores, aquí hi ha un forat de temps que es va suplinant amb claps. En el vuitè clap que fem, girarem mitja volta i fins que la música torni a comptar. Tota aquesta part del tanc són 44 caps. I després podem començar la paret 8. Farem la 8, farem la 9. La 9 simplement haurem d'afegir un per al final de tot, pas llarg i punta. I aquí s'acabaria el ball. Thank you.